L'aigua i els estats de la matèria. L'aigua és l'element principal de la vida. Ho trobem per tot arreu. En la natura podem trobar l'aigua en els tres estats diferents en els quals pot estar la matèria: líquid, sòlid i gasós. En estat líquid tenim l'aigua que bevem, però també la pluja, els mars, els rius, llacs. Per a trobar aigua en estat sòlid necessitem fred, així que podem trobar-la a les muntanyes en forma de neu, als glaciars o al mar en forma d'icebergs, també el gel del congelador de la nostra casa. Finalment, trobem aigua en estat gasós quan mirem al cel i veiem els núvols, en la boira o en aquest espectacular geyser.